I ara començarem amb el Romanyà Blanc 2013. Aquest vi està elaborat en la varietat Prensal Blanc, que és una varietat molt aromàtica i molt suau en boca. Nosaltres el que fèiem és fermentar una petita part d'aquest vi dins bota, de roure hongarès, i la resta dins depòsit de ser inoxidable. Així el que aconseguim és que el vi tingui molt més cos i molta més estructura. És un vi que el primer que ens crida l'atenció és que és molt fresc, perquè encara que té una part de bota, aquesta part quasi no se nota. O sigui, l'idea és que sigui un vi fresc i fàcil de beure. Té molta de potència aromàtica i és molt complet. El primer que notam són aromes a fruites blanques i també a flor. I després, amb una segona ensumada, ens surten més els aromes de fruites tropicals. En boca, veiem que és un vi molt complex, que té una miqueta més d'estructura degut a la bota, però que és molt fàcil de beure. Això m'ho anirà bé per acompanyar amb molt diferents tipus de plats. Ara podem tastar el negre, que en aquest cas és el 88 de Romanyà. Aquest vi és el primer vi que hem fet d'una nova línia en què canviem una mica la manera de fer els vins negres. Aquest vi està elaborat principalment en la varietat Manto Negre i té una petita part de Syrah, Merlot i Cabernet Sauvignon. I té una criança llarga d'uns 20 mesos en bota de roure, principalment francès, el que li dona molta més estructura. Aquest ja és un vi molt més de cos, que ens pot acompanyar a plats molt més potents. Aquest vi és molt intens. El primer que mor bé són uns aromes molt de fruites vermelles i després també notam aromes més especiats i una mica també de la seva criança en bota. La bota sempre trobant que està molt integrada, que encara que hagi estat molt de temps dins uns 20 mesos dins les botes, no destaca massa aquest aroma. I en boca, veiem que és un vi molt estructurat, amb molt de cos, però aquí on la bota està molt ben integrada, que se pot beure ja perfectament, encara que és un vi que comptarà molt més temps degut a la seva llarga criança. I per acabar, tastar l'espumós. Aquest és un espumós fet en la varietat Manto Negre. És un blanc de negres, en aquest cas, i és un brut nature, el que vol dir que no té sucre afegit. Interessant el fet de saber que a Mallorca s'està fent en aquests moments vi espumós. Sí, aquí no hi ha molta tradició, però sí que cada vegada se'n van fent més. I trobam coses molt diferents. Aquest, per exemple, és l'únic que podem trobar fet amb varietats autòctones, fet amb Manto Negre. I, evidentment, l'utilitzarem per brindar totes aquestes festes, en qualsevol moment, també, no? Això esperam, sí. I, bé, el que té aquest vi és que està fet segons el sistema tradicional de segona fermentació en botella, és el mateix sistema de fermentació que un cava o un xampany, que en aquest cas nosaltres aquí no podem emplear aquests noms, ja que són denominacions protegides. Abans de res, gràcies per atendre'ns, per obrir-nos les portes. I anem a veure primer els ingredients del pudín que vosaltres utilitzeu, quins són? Llet, sucre, ous freds i nota-li d'en coca, el que en Mallorca era una coca, que és en la pasta d'encimada, sense fer-li... Aquí te volia veure, perquè es pudin, de qualque manera, en els fons i pastisseries de Mallorca se sol utilitzar aquestes encimades que s'obren d'un dia per l'altre per fer el pudin. Però clar, vosaltres no feis encimades, per tant, què feis? Nosaltres ho feim, cada dia feim una massa de com a la pasta... Una massa d'encimada. I en vez de fer-ho... la forma de l'encimada, perquè no ens fa falta, feim una coca grossa. L'enfornau, la treus i després l'utilitzau. I la deixem enxugar un poquet i l'empleau, la feim a trossets a dins. I fas paper d'aquestes encimades de dia abans, per dir-ho de qualque manera. I la mescla d'ingredients, com ho feim? S'agafa la llet, se li posa el sucre, els ous batuts antes,
Sencers, els ous sencers, no, els ous batuts, o sigui, sencers, però sencers i batuts. I se mescla tot. Quan està tot mesclat, se posa dins d'un recipient i se li fa la coqueta a trossets. Quan la coqueta s'ha arreblanit, pot s'omplen els pudins. A dins un motllo que hi haguis posat caramel·lo, sucre cremat, amb mallorquí sucre cremat, que el feim nosaltres natural com sempre, amb una olla, el cremam i el posam en els motllos. A un fornam, el bai maria, amb unes palanganes amb aigua i un fornam. Tenim la mida petita i la mida grossa, hi ha diferent temps, la petita està a mitja hora i el gros està a una hora. Maria, veig que mos has resumit i concretat perfecte, però jo ara m'agradaria parlar de quatre detallets. Digues. Per exemple, la massa d'encimada. Primer feia la mescla, però no l'enfornau directament. No? No, com sempre les masses, primer se deixen tovar un poquet, llavors se trossegen, s'han de tornar a deixar tovar i llavors s'enfornen. Les proporcions de llet, sucre i ous, pot més o manco, ara si haguéssim de fer una recepta de... Pot més o manco és un litre de llet, 300 grams de sucre i 6 ous, pot més o manco. Anem a veure, i una vegada mesclada, aquesta, la mescla dels ingredients en la pasta d'encimada, tu m'ho has dit que se pon el bany maria, quin temps de forn necessita? Els de quilo i mig, que estan destinats en els restaurants, estan una horeta. I els petitet de súper, mitja hora. On se pot trobar aquest posset? Perquè vosaltres fabriqueu tan sol, no veneu, o sí? Els grossos són exclusius de restaurants. I mos criden si qualcú vol venir a comprar aquí. I els petits, quasi tots els supermercats. Tots tan grans superfícies, està pràcticament tots. Aquí teniu precisament el format del que mos parlava Anna Maria, aquest més petitó i envasat molt més per aquell particular que vol comprar i aquest més, més grosset per hostaleria. I ja tenim aquí el pudin, que té molt bon aspecte, amb aquest sucre del que mos parlaves que s'ha escampat i bé, només mos queda provar-lo i comprovar que la qualitat és la que mos han dit que depòs l'estudi. Vinga, idò. Tu també el tastaràs, suposa, eh? No me deixis tot sol. Així? Idò, per cert, una cosa. Pot pensar la gent que això té moltes calories, però jo me dono la impressió que és un posset molt suau, No és d'aquests que t'embossa la boca. El flam i el pudin és el més sugerat de tots, perquè no du grasses, no... I a més, la pasta d'encimada, no ho ha dit, però no hi duts el saïm. No duts saïm. Ja vinga, el provam. Ja vinga. Vinga. Què tal? Molt de gust d'ou, gust d'ou. No estem obligats a dir-ho, però és molt bo. Maria, enhorabona. Moltes gràcies. Idò, ja ho sabeu, a part de torrons i polvorons i tot això, hi ha altres coses que podeu menjar després d'un bon dinar o sopar de Nadal. Ja hem menjat, tenim panxa plena i ara arriba el moment de fer la sobretaula i tornem a estar amb en Xisco Ordines. Ell, amb ell començàvem la menjada i amb ell l'acabarem. La sobretaula i és el moment de fer un cafetet, perquè evidentment després d'una bona menjada, un cafetet i acompanyat de qualque cosa que mos has preparat, molt coneguda dins totes les Mallorca i dins totes les illes. Així és. A més, no, un mallorquí no podria equipar d'altra manera un sopar, bo, que estic segur que ho ha estat, és que vosaltres ho heu fet, no podria equipar d'altra manera, més que amb un rebentat, ponche, rasque, carajillo, com sigui, que fa amb amassó. No ha res més mallorquí. Per tant... S'amassona, ja. Que el fabrica el vostre i és el barco insignia de la casa, no? És el barco insignia de la casa, té molta més complicació de producció que la gent creu, una cosa que té tot un any de procés de producció i que, per tant, no podríem vendre-ne molt més que venem. Evidentment, amb un pla de dos anys ho podríem fer. Si vols pareix, passarem a secció. Si la Margalida me'l vol posar. Per cert, ha vengut una Margalida, que és el futur de l'empresa. És el futur, és el futur. Ella és la meva filla i és el futur de l'empresa. Molt bé.
L'oblidem. És molt important a l'hora de fer el cafè amb la maçona que tothom se posi el seu. No val treure el combinat de cafè i maçona fet, perquè cada qual té el seu propi gust. I el que vol la gent es posa ni poc o molt, depenent del gust de cada qual. Si el duim fet, haurem de menjar del gust que m'arregui per reservar. És que no una goteta de maçona... Un dit de maçona te canvia totalment molt, el gust. Molt, però molt. Hi ha gent que li agrada, inclusiu, en el final rebetjar una miqueta de la tassa. Hi ha moltes costums de maçona. Per tant, jo demanaria en els bars que posessin la botella, aquí on l'han de fer, i en el supuesto que no volguessin posar la botella perquè no abusin, perquè jo entenc qui pot la gent de bus. Demana quina quantitat. No, demana un tassonet, demana un xupito, demana una copeta de maçona, perquè el te puguis tu dosificar. Mm. Per tant, jo, si me permeteu, són els primers, sí, sí. Piment de porat sucre, exacte, que el tenim aquí, sí, sí. Piment sucre, que cada qual se posarà el que vulgui. Sí, sí, tots els nostres contertulians aquí, se posen en el sucre que trobin al porto. És igual, per suposar. Un poco. I també l'amazona que trobin al porto. I jo seré el primer, jo se posaré la meva dosificació. I me basta. Que ben que no és molta. No. La meva no. Tampoc, perquè m'agrada gust del cafè. Exacte. Per tant, no vull que la maçona ho tapi. Molta maçona desapareix el gust del cafè. I el que m'ho interessa és el gust del cafè amb la maçona. No només la maçona. Per tant... Me passes marga la poera, per favor? Ah, m'hi ha deixada. Molta gràcies. Molt bé. I d'ahir res, moltíssimes de gràcies d'haver acabat aquest magnífic sopar de Nadal amb nosaltres. I, senzillament, el que volem fer és la felicitat sí, sí. De Nadal i que l'any 2015 sigui millor que 2014. Moltes gràcies. I molts anys. Molts anys.